Si l'any 2050 la població mundial arribés als 9.600 milions de persones, caldrien 3 planetes per subministrar la demanda de recursos naturals actual. Les llars consumeixen el 29% de l'energia mundial i contribueixen al 21% de les emissions de CO2. Si tothom utilitzés bombetes de baix consum, l'estalvi mundial seria de 120.000 milions de dòlars a l'any. L'ésser humà utilitza gairebé un terç de les terres disponibles per proveir-se d'aliments, llavors, fibres, fusta, energia i cobrir les necessitats derivades del creixement de la població. Però és impossible mantenir uns nivells de temperatura segurs si no hi ha, també, una transformació del model de producció d'aliments i de la gestió dels sòls i les terres del planeta. El productor ha de fer més i millors coses amb menys recursos i lluitar contra la degradació i la contaminació per assolir una millor qualitat de vida per a tothom. Alhora, el consumidor ha de ser conscient que els seus hàbits de compra tenen un cost ambiental, ja que hi ha pràctiques agrícoles que degraden els sòls. Cal informar-se i escollir responsablement a través de l'etiquetatge i les normes d'ús. Què puc fer? Planificar i comprar només allò necessari. Productes de proximitat, a granel i usar carmanyoles i recipients reutilitzables, tot deixant de fer servir les bosses de plàstic. Educar la canalla en la responsabilitat de la compra de les llars. La principal fita sindical és incitar a les empreses, especialment a les grans i les transnacionals, a adoptar pràctiques sostenibles.